Nosaltres presentem aquesta moció per donar suport i reforçar la viabilitat del teixit social i les associacions de veïns i veïnes de Viladecans. Vull dir, totes aquestes coses són fruit del recull de la feina que hem fet nosaltres a peu de carrer durant molt de temps. Fa més de 4 anys que jo vaig presentar un prec amb el sentit aquest. Se'ns va dir que s'estudiaria i fa 4 anys que s'està estudiant i nosaltres no en sabem res. Aquest paternalisme en què a vegades es tracta les entitats crec que no pertoca. Per tant, tenim un problema. I realitzar un fòrum de ciutat com l'últim que s'ha realitzat, on només s'explica l'obra de govern durant 2 hores i es deixa pràcticament mitja hora la paraula a la ciutadania, això no és una participació ciutadana. Jo crec que hi ha un problema de comunicació i que hi ha molts casos. Hi ha 2 entitats que han tancat aquest any i tanquen perquè tot és massa complicat, però escolta'm, quan es demana ajuda a les entitats, sortiu al carrer i organitzeu-nos això i l'altre, són les primeres que estan. Tot són bones paraules i tot és bones explicacions, però escolta'm, a l'hora de recolzar i posicionar-se on realment has d'estar, doncs no veiem que estiguin.